Història de Xixona al balcó, capítol 36. La fabriqueta de Sebastià Picó Sirvent. En 1887, Buenaventura Picó Galiana i la seva dona Antònia Sirvent Miralles tenien un xicotet negoci d'elaboració i venda de terró i dolços al carrer El Vall número 51. Aquest negoci l'heredarà el seu fill Sebastià Guillermo Picó Sirvent. Sebastià en la dècada de 1910 tenia una bona ocupació, era el conserge del Círculo Reformista, però possiblement impulsat per la crisi econòmica de 1917 va decidir fer un viatge de terror a Sant Sebastià i la cosa no li va anar malament perquè va repetir. A poc, este negoci es va transformar en la tenda La Valencianeta, que es dedicava a vendre terror per Nadal i gelats en estiu. I a més va muntar una fàbrica en el número 45 del carrer Alcoi, és a dir, 2 cases més a dalt. Va registrar les marques La Valencianeta i Sebastià G. Picó. Durant la Guerra Civil, la fabriqueta que tenia així al costat va ser acondicionada per a muntar caixes de fusta a on emmagazenar i traslladar les armes i municions que es feien a les fàbriques de La Palmera i el Moratell. Els seus fills van continuar aquest negoci en Sant Sebastià. I això és tot. Ja saps, ixer al carrer, adopta les mesures de seguretat que calen i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.